Aleshores, en aquesta matèria, el bloc aquest de fotografia, ens preocupava el treball que podíem fer amb els alumnes a nivell teòric, perquè malgrat hi ha molta gran quantitat de materials, ja siguin a partir de tutorials o PDFs o materials didàctics multimèdia, com per exemple un de l'Armando Muñoz que utilitzem molt habitualment, doncs veia que hi havia tots aquests materials, ens n'adonàvem que als alumnes els costava molt incorporar aquesta teoria a la pràctica, que de fet és el que ens interessa més en la matèria, és eminentment procedimental i molt pràctica. Doncs li vam demanar a Lluís que ens fes aquesta sèrie de vídeos que parlaven sobre els diferents elements que a nosaltres ens interessava treballar amb els nanos per després poder fer unes activitats concretes de la matèria, i així és com va néixer una miqueta el projecte i la idea de treballar en aquesta línia de pseudo-flipped classroom, per dir-ho d'alguna manera, perquè tot just és un pilot, això. Aquest flipped classroom, aquesta inversió de la classe, el que ens oferia la possibilitat és que la part teòrica que fins llavors havia ocupat gran part de les classes passés a realitzar-se a casa, cada alumne pogués consultar-ho a través dels vídeos, i la part pràctica que tradicionalment s'havia realitzat fora de l'aula es podia realitzar a la classe amb els avantatges que això comporta. El docent podia dedicar els seus esforços a guiar els alumnes, a oferir solucions sobre el terreny, solucions als problemes reals de la pràctica. Els alumnes podien treballar de forma col·laborativa, podien resoldre les diferents situacions plantejades tot treballant amb equip, i tenim un ventall de possibilitats que de l'altra forma, sense l'aplicació d'aquesta metodologia, se'ns feia gairebé inviable de poder plantejar. A partir d'aquí calia plantejar realment quin tipus de videotutorials, com volíem que fossin i de quina forma els desenvoluparíem. Per als alumnes, poder tenir una sèrie de vídeos penjats en l'entorn virtual d'aprenentatge que tenim a l'escola i que estiguin endreçats per temes, els és molt positiu perquè els facilita poder treballar-los des de casa, veure'ls tantes vegades com vulguin, fer-ho fins i tot amb la càmera fotogràfica a les mans i per tant aturant el vídeo per poder anar configurant la seva càmera en funció del que es va explicant en el vídeo, i per tant per ells això és un element avantatjós respecte al que teníem anteriorment, que era senzillament jo explicant com funcionava la càmera o com es configurava, o com ho va fer després en Lluís en la masterclass. Després, per altra banda, també, lògicament, igual com passa en els hospitals o qualsevol altre lloc, quan un nano no pot assistir a la classe, tenir aquest material penjat li és també molt profitós perquè és el més proper i el més semblant a la classe, a diferència del que seria un document escrit. Bé, ens ha interessat molt tenir aquests vídeos fets expressament per en Lluís perquè ell els ha produït tenint molt en compte les activitats que nosaltres volíem fer amb els nanos pel que feia a la matèria. Després, per altra banda, també voldria destacar, i aquí és tirar una floreta en en Lluís, que els vídeos estan fets amb molta qualitat, amb molta riquesa de recursos, i això és una d'aquelles coses que els alumnes ens han valorat molt positivament. Una de les coses que haig de valorar és el fet que, d'alguna manera, a mi m'ha creat una certa inseguretat fer un tipus de metodologia amb els alumnes a la qual no hi estic acostumat. Per tant, m'ha fet por que els alumnes no aprenguessin el que en principi a mi em semblava que aprenien quan jo els explicava directament, i després, per altra banda, he tingut molt la sensació que els alumnes també mostraven inseguretats davant d'un tipus de classe en la que no es feia el que ells esperaven que passés per al que estan acostumats. Bé, d'entrada al futur el veig amb optimisme, amb ganes d'anar més endavant, més lluny amb aquesta metodologia, amb intentar implementar-la d'una manera més contundent, si més no amb aquesta primera fase de treball pel que fa a la fotografia. Sí que intentaríem concretar alguns vídeos o aterrar-los una miqueta més en les activitats que realitzem, perquè en aquests moments aquests vídeos són útils per qualsevol persona que li agradi la fotografia, i el que nosaltres necessitem és uns vídeos que siguin útils per això i a més
per poder desenvolupar les activitats que proposem. I després, per altra banda, ser més sistemàtics en l'explicació de la metodologia a l'inici del curs amb els alumnes, no? Per treure'ls aquests neguits, per treure'ls pressió i, per tant, per fer-los veure que aquest aprenentatge es pot produir tant si el professor està allà al seu costat explicant la teoria com si ho fa el dia següent resolent dubtes i treballen de forma pràctica aquests continguts que ells han visionat.